16 años desde la Eurocopa del año 2000, en el que se realizaron unos intercambios de mandos intermedios de transportes de Barcelona con transportes de Rotterdam, y realizamos allí en común un operativo, y allí nos conocimos y comenzamos a hablar y vimos la música como medio común de los dos, y desde entonces Alex me comunicó si quería tocar la guitarra con el grupo country que estaba él tocando, y así lo hicimos y desde entonces nos conocemos. Parlen de moltes coses, però principalment d'experiències pròpies. La música country es nodreix del que et passa, com et passa i quan et passa i amb qui et passa. I és això el que jo reflecteixo en les meves lletres. Totes són autèntiques. La música country ha de ser autèntica, no ha de ser una cosa inventada, perquè quan la cantes, si no t'ha passat, no tens aquell sentiment que realment és el que has de transmetre a la gent que ve a veure els teus concerts. Principalment, experiències pròpies. Doncs aquest 2016 ve carregadet, perquè estem immersos a la gravació d'un nou CD, serà el primer d'aquest projecte, serà un projecte important de repercussió a nivell internacional, no només al nostre país, sinó que sortirà fora de les nostres fronteres, principalment al mercat europeu, i anem de la mà d'una persona que ha sigut nominada 3 vegades als Grammys dins de la música country, o sigui que anem ben acompanyats i ben assessorats. Esperem concerts, esperem festivals i sobretot que la gent li agradi la nostra feina i el nostre nou CD i la nostra música. Pues sobre el escenario, sobre todo música country tradicional al 100%, música country para bailar, y sobre todo disfrutar mucho y mucha fiesta y que la gente se lo pase genial, que es de lo que se trata sobre todo de un concierto en directo, pasárselo bien.